Cicle Música sota les estrelles al Parc Astronòmic del Montsec. Endinsa't en el món de la música observant l'univers. Sent la música i deixa't endur per la màgia de l'univers amb la música sota les estrelles. Aquest dissabte 6 de juliol, a les 22 hores i a les 23 hores, Sandra Bautista, de La Lluna a Casa. Més informació i venda d'entrades al web parcastronòmic.cat.